tots. Quan fan les presentacions ens expliquen moltes coses i encara és a la manta de que és una miqueta vell. Jo no vinc ni com a periodista ni com a persona que ha fet llibres ni com a persona que ha tingut premis. Jo estic així com a voluntari per la campanya dels referèndums i com que no em represento només que a mi mateix, això ho diu també com a voluntari pel sí a la independència. Jo crec que estem en una cruïlla històrica i que és un moment en el qual hem de treballar. Ens hem de posar les piles i hem de ser conscients que estem a tocar, que podem tocar una aspiració que fa molts pocs anys semblava impossible i que la podem fer realitat no en les nostres vides sinó d'una forma immediata. I per tant, davant d'una circumstància com aquesta, crec que n'hi ha molta gent, molts de vosaltres ho feu i jo m'hi sumo i ho faig també com a tal, que ens oferim voluntàriament a gastar tantes hores dels nostres dies com faci falta, d'ací al 14 i d'ací a quan faci falta, perquè aquest objectiu, l'objectiu de decidir i l'objectiu de ser un país normal dins d'Europa i per tant de tenir un estat propi independent dins d'Europa, siga possible i es faci realitat d'una manera ràpida. Això pot passar, primera, perquè hem canviat molt el nostre país. La Mònica ja n'ha parlat, no incidiré, però em demanen que incidisca més en la visió internacional d'aquestes coses. Efectivament, el nostre país ha canviat moltíssim, vivim una realitat molt diferent que ens permet veure que som capaços d'aconseguir això. Però és que el món també ha canviat molt. I això és molt important, molt més important del que nosaltres ens n'adonem. El món, des de feia potser 300 anys, fins a la caiguda del mur de Berlín, era un món en el qual les coses que tenien prestigi eren els grans imperis. Nosaltres vam ser dels primers tastar aquesta medicina. La vam tastar a Almansa el 1707, la vam tastar a Barcelona el 1714, la vam tastar a l'any 36 de nou, a l'any 39, perdó, de nou, i hem tastat durant molts anys aquest model de món que creia que eres més poderós, eres més important si eres més gran, si eres un estat o un país més gran amb independència del que n'hi hagi allà dins, si eres un estat, un país amb molta més potència, si eres un estat, un país que pot acumular un gran exèrcit, si eres un estat, un país que segueix el model, i ho dic intentant que l'adjectiu siga estrictament definitori del model, si eres un país borbònic, és a dir, si eres un país que creu que per ser més gran, més gros, tindre més indústria, més no sé què i més no sé quantos, eres més important. Nosaltres érem d'una altra tradició. Nosaltres érem un país ostracista, un país que creia en el diàleg, que creia en el pacte, un país que creia que podíem conviure parts de la nació mantenint estats propis de cadascú. Jo soc del Regne de València, els altres éreu del Principat, els altres eren de les Illes i podíem conviure confederalment sense problemes. Aquest model, el model austracista, el van avançar els borbons, no només a França o a Espanya, sinó arreu del planeta. Però aquest model és el que després de la caiguda del mur de Berlín s'està imposant. Deixeu-me que recorde dues anècdotes que han passat aquesta setmana perquè siguem conscients de fins a quin punt el món està canviant a una velocitat que no som capaços de nosaltres mateixos no som capaços d'adonar-nos-en. Una és la pròpia caiguda del mur. La vesprada que va caure el mur de Berlín, jo treballava a la televisió espanyola aleshores i vaig anar a Berlín i quan em van ensenyar el teletip que anunciava la caiguda del mur em van preguntar què vol dir això i jo vaig dir això vol dir que ha caigut el mur però això no és possible. I evidentment m'hi vaig anar pitant perquè no només no era possible sinó que estava passant davant dels nostres ulls. Un mur que havien construït tallant pel centre d'Europa, un mur pel qual havien mort milers de persones en intentar travessar-lo, un mur que havia destrossat la vida de famílies senceres, un mur que costava una milionada de mantenir, un mur que en una nit se'n va anar a terra com un torròs de sucre, amb una facilitat que ens va deixar esmaperduts a tots. Un mur que avui només és un record d'un passat que ja no existeix. Aquesta setmana també hem commemorat o hem celebrat, segons com us caiga de bé, un any de la victòria de Barack Obama a les eleccions americanes. I la celebració
mou a explicar una cosa que no s'ha explicat prou. Quan Barack Obama va néixer, l'any 61, i deixeu-me dir que fa una miqueta d'impressió ser més vell que el president dels Estats Units, quan Barack Obama va néixer l'any 61, el matrimoni dels seus pares era il·legal als 16 estats. És a dir, n'hi havia 16 dels 50 estats americans on els pares d'Obama no podien viatjar amb el seu fill, perquè ell era un fill il·legal. No només ha canviat això, sinó que Obama, en la seva pròpia vida, ha passat de ser un xiquet il·legal en cet estat a ser el president dels 50. I a més, d'aquests 50 ha guanyat les eleccions en la majoria dels estats on ell, quan va néixer, era il·legal. Nosaltres tenim una visió de la política com una cosa que li costa molt moure's, que està quieta, que no hi ha manera de moure-la, que costa una barbaritat que aparegui una frontera, que es canvi un sistema polític, que una cosa que s'ha vingut fent sempre així de sobte es fa d'aquella altra manera. No és veritat. Està canviant el món i està canviant a una velocitat espectacular. I està canviant el camí de l'ostracisme. El que s'està acabant és el model borbònic. El que està apareixent és l'ostracisme. Perquè què n'hi ha més semblant a la nostra vella confederació de regnes que la Unió Europea? Perquè avui en dia, quin és el país més important del món? Podem continuar dient, no, són els Estats Units, és Rússia, podria ser Xina, d'acord, però fins i tot s'ha objectivat això. N'hi ha un índex, que és l'índex del desenvolupament humà, que ens explica quins són els països del món on es viu millor, que és el que la gent vol saber ara. No quin és el més fort, que és com abans pensàvem, sinó on es viu millor. I quins són els països on es viu millor? L'índex, com dic, està objectivat pels economistes i pels sociòlegs. Si prenem com a mesura que el que teòricament és el principal, el més poderós, que és els Estats Units, aquest és el 13. N'hi ha 12 per davant. El país on es viu millor del món, descomptant el fred, és Noruega. Austràlia, Islàndia, Canadà, etc. Els 12 països on es viu millor del món, 8 són del nostre tamany. Tenen un nombre d'habitants i un territori semblant al nostre. 7 formen part de la Unió Europea, com nosaltres. 6 han sigut independents, no eren independents, l'any 1900. 6 parlen llengües menys parlades que la nostra. En el món d'avui, en el món ostracista que emergeix, aquests països són els models. I nosaltres volem ser independents perquè volem ser un d'aquests països, perquè tenim la capacitat de ser-ho.